resulta que Nadal, Vicente, me tenía que esperar un concert de San Valentín, el Bon d'Amor. Canciones de amor, de ratos y papástelos, ¿no? Bueno, escuchar a su vida. Entonces, vale pensar, explicar en un concert todos los tipos de amor que se nos han ocurrido. Claro, hi ha amors de moltes classes, no tot és l'amor convencional, com seria este cas, que és l'amor d'Edward Elgar cap a la seva dona, que és dedicat a aquesta obra. Que és precisament l'amor que teniu totes les parelles, tots els que esteu casats, felizmente casados. Sinó, altres tipus d'amor. Està, pues, no sé, los amores perros, los amores que matan, los amores lejanos que dicen los cuatro, Ara anem a parlar de l'amor frívol, que és el més senzill de tots, l'amor que tots hem tingut en un moment donat i que es comença fort, comença molt important i en seguida s'acaba i se mor. A tots vostès, amor frívol. Ah, que sí.